Unitat d'Aran ha presentat una moció en plen del Consell Generau d'Aran, que ha estat aprovada per la majoria dels consellers, i una moció que vol posar l'ús social de l'aranès i que bàsicament demana 4 causes. La primera és que la Generalitat de Catalunya complisca la Llei 35/2010 de l'occità aranès en Aran, i una llei que s'ha incomplit de manera sistemàtica en aquests darrers 8 anys. També que hi hagi una comissió que en seny de plen del Consell Generau d'Aran redigisca un pla d'ús social de la llengua i que aquest treball se basa també en una auditoria que s'hagi d'adivinar, de veure de quina manera se troba en aquest moment la salut de la llengua en els diferents àmbits de la societat aranesa. I també hem demanat quelcom que ens sembla absolutament imprescindible i que en aquest moment el pressupost de la política lingüística en Consell Generau d'Aran assumpte 60.000 euros. La Generalitat ha un pressupost de 28 milions d'euros de la política lingüística. Per tant, ens sembla de justícia que l'aranès almenys hagi d'una forma immediata un pressupost de 300.000 euros per poder cobrir aquells besunys, aquelles polítiques que han de garantir que l'ús social de la nostra llengua no se perd en el nostre país.